Creació de mapes conceptuals. Treballarem amb el programa IAQMFM. Per la creació d'un mapa conceptual, una vegada tenim el programa instal·lat, hem de veure que hi ha dues finestres dintre del programa. Per un costat tenim la finestra que correspon a les vistes, a la qual hi ha els diferents arxius que nosaltres hem creat i que anem fent. Aquí veieu la finestra vistes, on s'indica un arxiu, ja veurem més endavant què vol dir, és PBL, un arxiu que és prova i diferents elements a l'esquerra. Primer indica els mapes que tenim nosaltres al nostre equip. El segon indica els mapes que hi ha compartits amb servidors remots que no són el nostre equip. Després veurem els favorits i finalment veurem l'historial on ens indica quines són les últimes accions que hem fet. Si nosaltres ens situem a fer maps en el nostre equip, nosaltres podem dir que creem un nou mapa, un nou CMap. Aquest nou mapa s'obrirà una finestra semblant a la que teníem abans, on s'indica, en aquell cas, allò que diu sin título 2, el que vol dir que és la segona finestra que hem creat en aquesta sessió. Però és llegir dintre de l'àrea de la finestra sin título 2 que indica fer un doble clic per crear un nou concepte. Fem un doble clic i llavors s'obren dues finestres. Una, la finestra a la qual nosaltres treballarem, i l'altra, la finestra on hi ha els estils i els diferents paràmetres referents a allò que nosaltres fem. Si nosaltres comencem, podem posar, per exemple, un mapa on parlem de l'aigua. Si volem parlar de l'aigua, fem un clic al concepte aigua i ens queda ja introduït el tema, el concepte aigua. El concepte és un element regular, segons Novak, que es repeteix. Nosaltres tenim la idea o el concepte del que és l'aigua. Per crear el mapa conceptual hem de seguir, veieu aquestes dues fletxetes, n'agafem una i l'arrosseguem fins on nosaltres vulguem. Ara tenim que el concepte aigua i dos capses. Una que correspon a un altre concepte que seria el que enllaça amb aigua i l'altra, el que hi ha al mig, que és la paraula d'enllaç. Per exemple, com a paraula d'enllaç, jo puc dir que l'aigua és important per la vida. En la qual què tinc? El concepte aigua, la paraula d'enllaç i l'altre concepte que és important per la vida. El conjunt del que tenim aquí, aigua, important per la vida, i això correspondria a una preposició formada per dos conceptes i una paraula d'enllaç. D'aquesta manera, nosaltres podem anar construint el nostre mapa afegint nous conceptes i noves paraules d'enllaç. No podem fer un mapa conceptual sense paraules d'enllaç. És a dir, si jo no poso res aquí i ho deixo en blanc i poso la paraula abundant, no és correcta aquesta construcció. Nosaltres no hem de fer mapes conceptuals d'aquesta manera, donat que això no seria pas mai un mapa conceptual. El mapa conceptual, repetim, té que tindre un conjunt de conceptes enllaçats a través de paraules d'enllaç. Una mateixa paraula d'enllaç pot anar cap a diferents conceptes. Per exemple, dir que l'aigua és abundant. D'aquesta manera podem tindre una xarxa de conceptes importants. De la mateixa manera que d'un concepte en poden sortir
diferents enllaços. Per exemple, l'aigua és un compost. I així aniríem